la fira alternativa, la carrera de la Creu Roja. Tenim moltes coses que poder fer i anar este cap de setmana si vostè no vol estar a casa. Pot entretindre passejant i fent el que vulgui. Hi ha moltes opcions que pot vostè utilitzar per a passar molt bé el cap de setmana juntament amb tota la família que havia quedat. Ai, que bonico. Tota la família. Mira què tenim així. Ja feia una setmana que no venia, per lo menos, Forti. Almenys una setmana. Ja feia un dia, sí, havia fet una miqueta de fuxina, però bé, ja hem tornat, hem tornat. Avui anem a parlar... Avui de què? Avui a parlar d'allò que no tindrem este cap de setmana. Ah, no? O sigui, estaves comentant del cap de setmana per disfrutar. Bueno, el bonatge que fa, també, platges, etcètera, etcètera, no? Diguem-ne que el cap de setmana, del que anem a parlar avui, no farem ús. Jo pense anar a la platja demà dissabte per el matí. Jo també. A veure si anem tots a la mateixa i fem mai festa. No sé a quina aniré, però encara no, perquè això és consensuat en la família. El que digui a la família farem a casa. Però volem anar arribar per un matí un ratet a la platja per dur la neta, això a la platja, conec un poquet el panorama. La temperatura de l'aigua del mar ara està ja a vores 22 graus, està poquet a poquet pujant, i sempre a partir del migdia... Per ficar els peus ja podem anar. Jo crec que ja podem tirar, i a més la mar estarà molt tranquil·la, este cap de setmana també la mar està perfecta. Molt bé. Avui anem a parlar de pluja, de com fem per a mesurar la pluja. El que tu dius, que no n'hi ha massa pluja. Efectivament. Este cap de setmana no esperem. Este cap de setmana el paraigua serà per a tapar-te del sol. Eso es. Al migdia. Perquè passa de sombrilla. Efectivament, parasol, que també hem d'anar en compte en el sol, que és molt important, també la protecció. I avui anem a parlar de l'instrument per a mesurar la pluja, el pluviòmetre. Pluviòmetre. I en este cas, el que se'm porta... En la mà tu dones un pluviòmetre ahí. Efectivament. Este que hemos portat, els que tenim ací, mos l'ha deixat atravegat Antonio, de la tenda Alto Cúmulo de Meteorologia de València. Molt bé, Antonio, gràcies, Antonio. Antonio, o sigui, que sempre és una persona que allí podem trobar de tots els tipus d'aparells i mos ha deixat en particular estos. Este és dels més normals, el que tenim, perquè per a mesurar la pluja nosaltres utilitzem una unitat que és els litres per metre quadrat. Efectivament. Que tot el món diu, quant ha plogut? Sí, tants per metre quadrat. 20 litres. Com es medeix això? 30 litres, 20 litres. Això, doncs això utilitzem pluviòmetres calibrats. Bàsicament este simplement la boca i està ja calibrat i tu ja mires així i tens la mesura, un litre, dos litres, tres litres. I aquí el que té dalt és, bueno, avui han plogut 10 i passes la rodeta 10 i vas acumulant, i vas buidant i acumulant i vas comptant. Però simplement va dient el que ha plogut, arriba fins a 40. Si plou més de 40 litres i no has anat, se te'n va. N'hi ha altres pluviòmetres ja de l'Agència Estatal de Meteorologia que te caben 50, 100 litres, que són ja diferents. I en este, el més important, este 40 litres és allò que anomenem al camp. Diu, ha plogut una sau. Sí, una sau. Una sau, que és com fas una regà completa. Sí, sí, una regaeta. Que se queda completament el camp perfecte, són els 40 litres. Mitja sau serien 20 litres. Mitja sau. Mitja sau. Que aquí posa mil·límetres. A vegades no diem litres per metre quadrat i diem mil·límetres, perquè si tu deixes un litre d'aigua en un metre quadrat, t'alça un mil·límetre. Ja, ja, ja. Per tant, quan diem que han caigut dos litres per metre quadrat, també podríem dir, han caigut dos mil·límetres. Si tu tens un poal d'aigua o una caixa en la teua terrassa i la tens perfectament, la boca i la part de baix, el fondo, tot el que siga de mil·límetres que van pujant serien litres per metre quadrat. El que passa és que en això no podem veure la intensitat en què plou. O sigui, si no podem... Seria la quantitat. Aquesta és la quantitat acumulada. Perfecte. En quant de temps? Aquesta és la qüestió. Aquesta és la història. En 10 minuts, en media hora, no sé què dir, han caigut en mitja hora, jo què sé. El que no està en els escrits. Aquesta és una frase clau, també, no? Efectivament. Aquí la qüestió moltes vegades, tant la quantitat que ha plogut és la intensitat, perquè que caiga un 40 litres en un dia sencer és perfecte, amb molt de coneixement que diem, ha plogut en coneixement, no hi ha problema. Ara bé, si te cauen 40 litres en una hora, tens un problema. O tenim un problema. Per tant, hem de mesurar la intensitat de la precipitació. I per mesurar la intensitat de la precipitació no utilitzem este pluviòmetre, sinó que utilitzem estos que són els actuals, els que tenim ara. Este és un, no és el més, diguem-ne, el més estàndard, però és un dels que estava molt bé perquè és molt didàctic. Este té simplement, l'aigua no l'acumula, l'aigua entra i la deixa caure. Passa a través d'ell. I el que fa el pluviòmetre té la boca, estos són rectangulars, però els millors són rodons, la boquilla, i el que té simplement és un sistema d'unes menes de un balancín. Total, que va caigant l'aigua, entra per la boquera, entra per la boca aixina, i va caigant i se'n van cap a un costat. Quan ja està complet, se'n va cap a l'altre. I el que fa l'aparell és sumar una baixada, dos baixades, tres baixades, quatre baixades. Este en particular mesura un litre, cada vegada que buides un litre, però hi ha alguns de mig litre o de dos dècimes. I tu el que tens és, si tens dos baixades molt ràpides, està plovent molt intensament. Que va molt espai, plou lentament. Llavors, molt important perquè, així quan parlem sempre de precipitació, cal deixar molt clar que si te cau un litre per metre quadrat en un minut i manté aquest ritme 5 minuts, tens molts problemes perquè el clavegram no dona prou. I, per tant, la intensitat de la precipitació és tan important com la quantitat.
I nosaltres, així, en el territori nostre, tenim una experiència molt bona de que, sí, de que a vegades plou i no sap ploure. Plou un animalà o no plou res. Efectivament, aquest és el nostre clima de les pluges, sí, torrencials. Quan parlem de torrencialitat és quan ja superem els 60 litres per metre quadrat en una hora, i la veritat és que això és una barbaritat. Però és una barbaritat, però passa. Sí, sí. De tant en tant passa. I de fet, ara, aquests dies hem tingut tempestes, les que van caure en Utiel sí, i la part de Requena, que van ser increïbles, van tindre precipitacions molt fortes i van provocar crescudes del barranc sobtades. Aquestes imatges que estàvem veient ara, aquestes són d'una tempesta que hi hagués en setembre en Torrevieja, que en particular el que mostra és el fet d'intensitat de pluja que pot... Torrevieja és una de les zones que menys plou, però també quan plou, pot arribar a ploure molt intensament. Tenen experiència de precipitacions intenses. Aquesta van ser 20 litres en poc més de 40 minuts. Per tant, va ser una quantitat que per 20 litres diries no és molt important, però si te cau en molt poc de temps, tens molts problemes. I l'altra cosa que volíem comentar, que és el que t'estava comentant abans, Paco, és si havies vist estos pluviòmetres. Jo no, jo esto no coneixia. Este que és la mà, sí. El primer, sí, este tampoc, este més modern, ja que me dius tot, este tampoc. Esto no. Estos grandots, que alguna vegada si vas d'excursió, si algú va d'excursió este cap de setmana... A mi sí que els he vist i no m'he donat compte. Estan en les cims de les muntanyes habitualment. Es col·locaven... Estos són alguns que estan fotografiats en el Pirineu. Vas al Garbí i en el Garbí hi ha un, al costat de la Serra Calderona. Són totalitzadors que es diuen. I se feien abans, quan no hi havia instruments que mesuraven de manera continuada, de manera automàtica, i estos es deixaven, i estos te mesuren tot l'any. Es diu totalitzador perquè t'acumula tot un any sencer. I, de fet, inclús deixen una miqueta d'oli dins del pluviòmetre, perquè quan plou, l'oli es queda damunt de l'aigua i no s'evapora. Perquè si tu deixes el pluviòmetre molt de temps i te'n vas, l'aigua s'evapora. Però, en aquest cas, el que van deixar és el van deixar una miqueta d'oli dins, tenen un poc d'oli, i el que fan és simplement evitar que s'evapore. Això és una altra història que, si de cas, si voleu, parlem avui, o si no, parlem un altre dia. Però això és a què fa olor... Si vas presentar-ho avui, ho ampliarem en la pròxima edició. Perquè una altra cosa que volíem també comentar és a què fa olor la pluja. A què fa olor la pluja? Perquè abans, quan comença a ploure... Jo tinc alguna idea, Tens una idea? Podríem fer o de pluja, si de cas, o de pluja, una fragància. En aquest particular és interessant perquè, de fet, tu, quan comença a ploure en el camp, notes un olor molt particular. De fet, es nota que té un olor, i és un olor que molta gent sí que diu està a punt de ploure, està plovent. Sí, sí, això, la gent major dels pobles, que treballava en el camp sempre, que ho diuen això, avui plourà, o d'ací dues hores, segur que per ací alguna gota cau. Veient un poquet, no sé si l'olor que tu dius, si bufa una miqueta d'aire i noten algo d'això. En particular, el que s'ha vist en aquestes imatges que estàvem veient era que s'havia gravat en càmera lenta, superlenta, com caien les gotes d'aigua. I el que s'observa és que quan cau la gota d'aigua, dins de la gota d'aigua pugen unes partícules que són rebotades de la superfície, i són partícules de la superfície que pugen a l'aire. I són causades perquè cau la gota. Per tant, la gota, tot i que pensem que la gota queda a l'aigua en el terra, no, la gota provoca que partícules que hi havia en superfície passen a l'aire. I aquestes són les que després... fan l'olor. I és una cosa molt curiosa, perquè aquestes imatges estan gravades l'any passat i és una investigació nova que estava a la puntera i que està demostrant una de les causes de per què tenim aquest olor. Han de ser gotes quan plou dèbilment. Si plou molt fort, no passa. Però si plou les primeres gotes, aquest efecte s'observa i el podem olorar. I quin olor és? Es diu un olor, en aquest cas, ja li van posar molts noms, alguns diuen petricor, essència de pedres. I és una substància que es diu geosmina. Petricor, que sona molt bé. Sona un poquet fortet. I n'hi havia una altra substància, que és la geosmina, que també unes bactèries que n'hi ha en les roques també la segreguen i després l'olores. En particular, el nom, podríem dir-li, en aquest cas, olor de pluja, que és el que tot el món li diuen. Però el que no s'havia fet mai era gravar ixe fenomen de les gotetes quan cauguen, després com ixien les partícules de la superfície, que és molt interessant i que s'ha fet, ja et dic. És una qüestió de fa un any. Molt curiós. El que dona la climatologia, la naturalesa. El que dona la naturalesa, la meteorologia, no és sol dir plourà sí o no plourà, farà sol o no farà sol. Tenim molta més feina. Anem a veure. Tots aquests dediqueu a... És transversal completament i, evidentment, en l'aspecte del camp és molt important. I la qüestió de precipitació, pel que fa a una persona que es dedica, ja no tan sols ara a l'aspecte d'oci o de turisme, en l'aspecte del camp, les persones del camp són... Els agricultors se passen la vida mirant al cel. És que més saben. Se passen la vida mirant al cel i saben tot. No, és que més... És com sempre tu vas al camp i potser tenen pluviòmetre i agafen l'aixà, fan l'acabar i te diuen... 10 litres, això n'ha fet 5 litres. Saben si ha baixat molt, si no ha baixat molt, el tenen molt clar. Alguns tenen el pluviòmetre i comparen, però si tu tens pluviòmetre més dur, a mi m'ha passat també en el poble, que vas allí i dius, no, jo et dic el que ha plogut en un moment. Deixa'm l'aixà, que clave, i ja et dic el que ha fet. Segons, hasta on ha arribat l'aigua. Hasta on ha arribat l'aigua, perfectament. Molt bé.
D'acord, senyor Fortea. Bueno, acabem així, ho deixem així, no? Deixem així. Bueno, este cap de setmana no plou. No plou. El cap de setmana que ve, ja veurem. Hi havia tempestes a partir de divendres, ja en parlarem. Ai. Sí, queda molts dies encara per davant. Encara queda molts dies. Sí. El cap de setmana este... Sempre, només de tres dies abans, no, eh? No. Però este sí, protecció, crema solar, per favor, que estem al mes de juny i molta precaució amb el sol. Perfecte. Moltes gràcies. Senyor Carles, moltes gràcies. Carles. Vinga, gràcies. Fins ara. Adéu. No plourà, no va ploure la nit, i la nit la gent se va tirar als carrers de València perquè feien el... Shopping night. Shopping night, eh? Però no, ara